a tothom, jo sóc la Xènia i avui us explicaré els subbolíssims al llibre dels innocents. És el número 11 de l'autor Roberto Santiago i l'il·lustrador és Enrique Lorenzo. Aquest llibre us el recomano perquè és intrigant, divertit i molt emocionant. El llibre tracta de que és l'aniversari del pare d'en Paquet, o Francesc. Jo li dic Paquet perquè m'agrada més. És el dia dels innocents, el pitjor dia d'en Paquet, i han de jugar contra Tossa, l'equip més brut de la Lliga. A sobre, estan molt tristos perquè s'han de vendre el camp de futbol. El llibre es pot trobar a la biblioteca, a Amazon, etc. Espero que us hagi agradat molt. Moltes gràcies. Adeu.